Benvinguts a Sant Esteve de Palautordera. El Festival de Pallasses comença com un punt de trobada de les dones pallasses. Un delirio tremendo y hermoso que rebota en distintos niveles de generosidad. I com un acte reivindicatiu, tant de la dona com de la pallassa, perquè no sabem si és la pallassa que reivindica el paper de la dona o la dona que reivindica el paper de la pallassa. Las payasas existieron siempre, toda la vida, las actrices, las juglares, las bufonas, las cantantes, solo que no había algo escrito sobre nosotras. No sabíamos que teníamos una historia, los referentes estaban más perdidos, ¿no? Sant Esteve de Palautordera es caracteritza realment perquè no té una indústria, però la seva indústria, el seu potencial és la cultura. El circ jo crec que és una eina fonamental perquè el que és el poble i l'engranatge del poble funcioni força bé. I llavors comença com un punt de trobada perquè hi hagi comunicació, perquè s'expliquin les experiències. Poder juntarnos entre nosotras nos permite, en algún punto, ponerle palabra a todo eso que somos capaces de hacer y que podemos hacer y además espejarnos con otras. Hay tantos modos de ser payasa como payasas hay en este mundo y que todas pueden ser graciosas y que todas pueden ser poéticas y que todas pueden ser todo lo que les venga en gana ser. I després també per visibilitzar, però per visibilitzar-les, què hem de fer? Sortir i ocupar els carrers. Quin és el nostre carrer? El carrer nostre és a Sant Esteve de Palautordera. Comencem fent uns petits intents, fins que el poble se n'adona que les pallasses hi aporten molt, hi aporten alegria, hi aporten comicitat, hi aporten fer-los pensar. A pocs anys vista ens hem plantejat amb la Montse i el Jaume intentar col·laborar al màxim possible amb ells, que l'Ajuntament estigui en contacte directe amb ells i que això sigui una reciprocitat, que això beneficiï a lo que és Sant Esteve de Palautordera en tots els seus àmbits. I què ens aporta? Ens aporta qualitat de vida, ens aporta somriure, i el somriure és alegria, i què millor per un poble que l'alegria. I que volem que això sigui un potencial perquè la gent de tota Catalunya pugui venir a Sant Esteve, que coneixi Sant Esteve, que coneixi el seu entorn i que a la vegada coneixi la seva gent i el que fa. Què aporta? Insisteixo, qualitat de vida. La cultura i el circ, en aquest cas, jo crec que forma part de l'engranatge de Sant Esteve. Me hace sentir que puedo seguir haciendo cosas porque siempre va a haber estos espacios a los que venir a buscar y a los que venir a dar también, ¿no? A venir a devolver. Yo siento que hoy vine a devolver todo lo que otros festivales de payasas me dieron también antes, ¿no? Además de recargar. I llavors ocupem els carrers de Sant Esteve. I què passa? Que tothom s'hi aboca, tothom se'l fa seu, l'Ajuntament ens comença a apoyar i finalment és un festival que el fem possible, CRIC i Ajuntament i tota la gent del poble que s'hi volca i ens ajuda a fer-lo créixer. Créixer no per volum, sinó per intensitat.